Els darrers dies hi ha hagut un augment molt elevat, com a molts llocs de Catalunya, però aquí hi havia un augment molt ràpid, es veia que anava augmentant molt ràpidament, els positius, i en aquest sentit vam parlar amb Salut, hem estat parlant amb ells per veure a veure què passava, de quina manera podíem almenys saber tastar què estava passant aquí a Sitges, i més o menys divendres al migdia ens van trucar, ens van demanar el padró de la gent jove que teníem, fins a menors de 30 anys, perquè ens van dir que intentarien fer aquest cribatge massiu aquí a Sitges i finalment s'ha confirmat i per això estem tastant gent menor de 30 anys, en principi entre 16 i 30, que són les franges que no estan vacunats i que és on s'ha vist que hi ha més augment i és el que estem fent avui, sobretot donar possibilitat a la gent i al mateix temps també ajudar l'ambulatori que estava absolutament desbordat perquè hi havia tanta gent que havia estat contacte o que es volia fer les proves i que no hi arribaven. Aproximadament unes 3.500 persones, si no recordo malament, eren. Sí. Demana la targeta sanitària. L'objectiu és saber la gent d'aquí Sitges, o almenys els que en els últims 15 dies han estat aquí. Han pogut participar d'algun esdeveniment, o sigui, però és cert que el que es vol tastar és aquí, a la població que està passant. Clar, si comença a vindre molta gent de fora, això es desvirtuarà, ja no sabem si és aquí, si és de fora. Per tant, per això demana la targeta sanitària. Ara, evidentment, si hi ha algú que diu és que jo no visc aquí però treballo aquí, vinc cada dia o he tingut contacte perquè he estat amb els esdeveniments últims, doncs amb aquest s'agafaran. El que sí, estem contents, això sí, és que hi ha força gent. Perquè això també és un altre hàndicap que ha passat a alguns llocs, que la gent doncs, no s'acaba d'animar. Nosaltres hem fet molta difusió, tot i que s'ha avisat en molt poc temps, però de moment es veu que hi ha força gent. Això és un PCR i en principi ells els hi comunicaran, jo penso que en breu, en 24 hores ho han de comunicar. El que sí que hem fet nosaltres és posar, per nosaltres, per part de l'Ajuntament, molt de control, perquè sí que Salut ens va dir que el que els hi feia més por en aquests casos són les cues, perquè s'acumula molta gent, molta cua, aleshores tenim diversos controladors per dir contínuament que mantinguin les distàncies, que vagin amb la mascareta posada, perquè això és el que a Salut doncs, fins ara es veu que els hi feia més por. Preocupa per tot, no? Pel turisme, per la gent i per la salut en general. Evidentment preocupa perquè ara estàvem en un inici de repunt de sortida, tot s'estava animant molt i evidentment doncs, per la marca diguem, doncs, no és positiu, no? Dic que Sitges n'hi ha molts positius, però també és cert que ens estan dient que en principi sembla ser que són pujades que es poden controlar bastant, en el sentit que potser seran 10-15 dies de rebrot, que la gent ja vagi tastant-se, tothom vagi fent els confinaments, sobretot que és molt important, i a partir d'aquí que es vagin vacunant el més aviat possible, clar. És una notícia molt dolenta, evidentment, i més per ells, no?, que porten tant de temps tancats i ara ho havien obert, i com he dit, ara es començava a treure el cap tots, no només l'oci nocturn, les platges, les guinguetes, els restaurants, els hotels, comença a haver-hi també afluència de visitants estrangers, i per tant això ha estat un cop molt dur. Ara bé, és el que diguem nosaltres, esperem que sigui el mínim temps possible i potser millor agafar-ho ara a temps, diguem, que no hagués sigut en plena temporada, en ple mes d'agost o algo que potser hagués estat encara pitjor, no?, el que ens hagués passat. Per tant, evidentment que no és positiu i evidentment que fa mal, perquè ara tothom ha de tornar a tancar i pels llocs de treball sobretot, però ara el que cal és passar aquesta pujada el més aviat possible. Nosaltres ja havíem, de fet tenim contractat un grup de personal, sobretot per la gent jove, ho teníem ja contractat per les nits perquè sabíem que hi havia molta afluència, no?, a la zona de la platja, però bàsicament són informadors que anaven dient doncs, que igualment millor estar amb mascareta, no us ajunteu tant, aquests ja estan contractats per tot l'estiu, no?, un grup d'informadors per la gent jove que enteníem que són els que no estan vacunats, per tant són els que tenen més perill ara per ara. I en aquest sentit sí que aquesta campanya ja la tenim i està funcionant. També volem fer molt d'incís en les campanyes de vacunació, que la gent es vacuni sobretot, però en principi, si no canvien els números, sobretot hospitalaris, és a dir, que no hi hagi molts més ingressos o les UCIs hi hagi problemes, fer alguna altra solució de tancaments, això no ho preveiem. Els esdeveniments, més o menys els que tenim, estan tots controlats, diguem, no? O sigui, si són esdeveniments molt massius, doncs evidentment s'han de fer tests d'antígens o PCRs i si no els altres són més petits. És veritat que tots ja s'han fet, gairebé tots estan fets ja amb una visió de per si de cas passava això. Per tant, molts ja tenen l'aforament limitat, molts ja són asseguts, no són de peu. Això en aquest sentit sí que ens vam avançar des de sempre, que la majoria d'esdeveniments els hem previst ja pensant que podia passar això. En aquest moment que hi ha tant augment i que el cap està tan desbordat, el que es recomana sobretot és que aquesta gent que està en contacte o en situacions possibles de risc, que es quedi a casa.
tant si és positiu, evidentment, com si és negatiu, perquè ha de fer un confinament, com si no ho sap segur i no es pot fer una PCR pel que sigui, perquè no arriba, perquè no troba hora, que es quedi a casa. És que és l'únic que podem fer ara. I és veritat que, per sort, diguem, no, encara la gent no es posa molt greu i, per tant, no passa res quedar-se a casa durant 10-15 dies i ja està.